Hotel Restaurant La Perla, hotel encarat al turisme familiar, amb habitacions temàtiques i sala de jocs per als més petits. Adaptat per a clients d'empresa i estades esportives i grups, amb un restaurant de qualitat i unes instal·lacions accessibles per a tothom. Senderisme, cicloturisme, lleure, en un tancar i obrir d'ulls. La Perla, tracte familiar amb un servei professional. La Perla, l'hotel d'Olot. Ascensor Serra, 90 anys pujant junts. Hola, què tal? Benvinguts a la banqueta d'estiu. Durant el període estival nosaltres seguim parlant amb els protagonistes de l'activitat esportiva garrotxina. L'any passat, a la segona catalana, hi havia fins a 4 equips de la comarca, el número màxim registrat fins al moment d'equips garrotxins a la categoria. Però la duresa de la categoria és molt clara i això ha fet que la temporada 2019-2020 només n'hi hagi 3. I n'haguessin pogut ser menys, si no fos perquè durant la temporada passada un dels equips garrotxins protagonitzés una de les permanències més sonades dels darrers anys a la categoria. Avui a la banqueta parlem de Manel Puigverd i del Besalú. El Besalú va viure l'any passat una temporada complicada. A priori, el projecte havia de ser il·lusionant, amb els fitxatges del defensa Marc Ballonesta i l'excapità del Figueres Ferran Grau com a emblemes d'un equip cridat a ser dels més forts de la categoria. Però un inici irregular i la falta de gol van condemnar l'equip, que mica en mica es van enfonsant a la segona catalana. 4 punts de 24 possibles eren el pitjor auguri pels blanquiverds, que no van veure la seva primera victòria fins a la setena jornada. Però el punt d'inflexió va arribar després de perdre 7-0 al camp del Guíxols. El president i al mateix temps entrenador Ernest Bassols decidia buscar un nou tècnic per revertir la situació de l'equip i el va trobar amb Manel Puigverd. El garrotxí, un veterà a la categoria després de 14 temporades al Camprodon, va capgirar el Besalú i va aconseguir 8 victòries en les 14 jornades de Lliga que restaven fins al final del campionat, 6 d'elles en els últims 8 partits. Amb aquestes dades, el Besalú ha volgut assegurar la continuïtat de Puigverd a la banqueta. Quina és la cara que vol oferir l'equip de la Vila Comtal l'any vinent? Manel Puigverd, benvingut a la banqueta. Bé, primer de tot, quin objectiu es marca el Besalú per la temporada vinent? La consolidació, és a dir, ser capaços de consolidar-nos aquesta categoria, que és molt complicada. Es té la sensació que el Besalú en els darrers anys a la segona catalana ha estat una mica com un equip ascensor? Sí, evidentment. Les estadístiques així ho marquen. No? És un equip doncs, que normalment la tercera la sol passar bé, però llavors quan arriba la segona doncs, hi falta estructura i consolidació. No? La remuntada, el tram final de Lliga, vas arribar a la 22a jornada, després de la derrota contra el Guíxols, un dels equips forts de la categoria, per 7-0, doncs va ser maca, no?, podríem dir-ne. Bueno, era l'única que ens calia, o sigui, havíem de fer això, si no, no ens sortíem. I tot així, fins a l'última jornada vam haver de buscar, doncs, hi havia 7 equips implicats en enterrament, hi havia el descens. És una categoria molt complicada, enterrament no tens en cap moment la certesa si estàs salvat o no estàs salvat. Llavors, doncs, normalment, estadísticament, el que marca són els 45 punts i vam arribar a fer 44 i al final doncs, va anar bé. Què vas buscar en l'equip de cares a poder revertir aquesta situació? Bueno, l'equip quan està en una dinàmica negativa, doncs, evidentment el fet de canviar una cara de l'entrenador doncs, ja acaba afavorint. No? És a dir, canvies els hàbits, la manera de fer, els pensaments, tot una miqueta. No? I en certa manera una miqueta el que convenia en aquell moment
era capgirar la situació, però des d'una posició totalment molt més fàcil de jugar al futbol. No? O sigui, és a dir, havies d'anar a buscar doncs, resultats, que és el que realment havies de fer. L'equip que teníem era un equip doncs, que ens podíem tenir, en certa manera, alguna dificultat amb, si haguéssim tingut lesions, en van tenir dues, però en certa manera doncs, l'equip doncs, se'n van sortir bé i a més vam ser capaços de cadascú saber assumir el seu rol. No? I és el que realment ens va donar aquesta consistència al final. A l'última jornada, que va ser d'infart, depeniu d'altres resultats, com bé dius, la segona catalana és una categoria molt dura, fins a l'últim moment, si no tens aquests 45 punts, que és la xifra que et marques com a mínim per estar tranquils en una temporada a la categoria, doncs, com dèiem, depeniu d'altres resultats. Ho vas veure clar en algun moment que arribaria aquesta permanència? El primer que vam intentar fer, primer de tot, és no mirar-nos la classificació. Estàvem penúltims quan vaig arribar. Per tant, vol dir que veníem d'un 7-0. Per tant, l'equip estava moralment doncs, molt tocat. Amb mancances, amb jugadors expulsats, vam iniciar doncs, la següent jornada. La següent jornada era el partit amb el Cassà, on era un punt d'inflexió. Vam jugar molt malament. Jugar futbolísticament malament, però ho vam superar amb el cor, amb les ganes, amb la il·lusió. No? I això va ser un punt d'inflexió. El primer partit a casa, amb mancances, amb dificultats, doncs l'equip doncs, va ser capaç de guanyar doncs, amb un Cassà, que ens va donar doncs, bueno, una certa doncs, respir per poder doncs, començar el projecte amb certa garantia. Va ser com un desbloqueig. Correcte, necessitava una victòria. No? O sigui, és a dir, si mirem les altres jornades, i tires enrere, parlant amb els jugadors i amb el propi Ernest, doncs, evidentment hi ha hagut partits doncs, que, on el Besalú doncs, també hagués merescut guanyar. No? Però quin és el problema? Doncs la dinàmica doncs, et porta doncs, que per fer un gol en necessites cinc ocasions, en canvi quan vas bé, doncs amb una passes. No? I aquesta és una mica la situació que es va invertir. No? L'equip va guanyar amb consistència, potser no arribàvem tant o tan clar, però sí arribàvem amb una certa seguretat de no tenir línies trencades i l'equip doncs, està més equilibrat, i al final doncs, l'equip va saber agafar una miqueta doncs, el plantejament, la part tàctica doncs, que havíem intentat des del bon principi. No? M'agrada que posis l'exemple del Cassà, perquè ho comentàvem abans de començar l'entrevista, el Cassà és un equip que s'ha salvat al final a la segona catalana, després d'estar diversos dies que era equip de tercera, tot i que no ocupava places de descens. Els descensos compensats doncs, havien promogut que el Cassà al final acabés perdent la categoria juntament amb Alcaldes. Aquesta situació doncs, també li podia haver passat al Besalú en aquestes darreres jornades de Lliga. A la penúltima jornada el Cassà era el 8è classificat. Correcte. Clar, des dels equips, es reclama alguna cosa a la Federació Catalana per mirar de modificar això? Això és un problema endèmic que tindrem sempre? És endèmic, perquè evidentment doncs, de segona catalana, l'antiga primera regional, diguem, el futbol territorial de Girona, l'única categoria que hi ha és la segona catalana nostra. O sigui, tu te'n vas a Barcelona, doncs hi ha tres grups, te'n vas a Lleida n'hi ha un, i si te'n vas a Tarragona n'hi ha un altre. No? Per tant, vol dir que nosaltres tenim aquesta problemàtica i evidentment això ens acaba doncs, influenciant moltíssim. Però alhora també l'enriqueix, perquè realment el que fa és que hi hagi molta competitivitat i tothom doncs, el que vol és, en certa manera, doncs, en sortir-se'n i quedar-s'hi. No? Tu portes moltes temporades a la categoria. N'has disputat 14 amb el Camprodon, acabes de completar la primera amb el Besalú, està renovat de cara a la propera temporada. Primer de tot, no sé si t'hi veus tantes temporades amb el Besalú. Bueno, quan vaig començar el Camprodon tampoc m'hi veia, no? Tantes temporades, les dinàmiques van portant aquestes situacions. Jo a la categoria hi he estat amb la Mer, hi he estat amb el propi Olot, hi he estat, doncs, amb el Camprodon, i he estat amb la Badesenc i ara doncs, estic amb el Besalú. No? Són els equips que he estat a la categoria doncs, entrenant en aquesta mateixa categoria. I la veritat és que és una categoria que hi ha un salt bastant qualífic, bastant important respecte doncs, a la tercera catalana, perquè aquí doncs, ja és molt més diferent, la implicació ha de ser molt més alta, els jugadors han de complir molt més, evidentment doncs, hi ha jugadors de qualitat, perquè el salt a l'altre, la primera catalana, doncs, abans sí que hi havia diferències, ara no n'hi ha tant, perquè l'aspecte econòmic dels clubs han minvat a tot arreu i, per tant, doncs, una miqueta el jugador que busques un lloc on hi hagi poc desplaçament, que hi hagi una dedicació important, però no deixi de ser doncs, que sigui sèrio. No? I una miqueta, doncs, penso que la segona catalana compleix una miqueta tots els requisits. No?
veig que et marques aquests 45 punts que és a la propera temporada, per mirar del que deies, de consolidar el Besalú doncs, a la categoria. No sé si t'agrada pensar a llarg termini i pensar en un hipotètic Besalú que pugui aspirar a alguna primera. Bé, jo penso que realment les coses s'han de fer pas a pas. Normalment, com parlàvem anteriorment, doncs el Besalú és un equip ascendent, no? I descendent. No? És a dir, que tenia la capacitat de pujar molt bé, però llavors doncs, de no consolidar. Ara estem en aquest pas. El primer pas l'hem fet. Hem fet un any. Fixa't que dels 4 equips que van pujar l'any passat, 3 han baixat. Vale? És a dir, la diferència de categoria hi és. Llavors, en certa manera, hem aconseguit nosaltres consolidar-nos aquest any, salvant-nos al final, però no deixa de ser que amb nosaltres hi havia altres equips amb molta més entitat que nosaltres també per salvar-se. Per tant, vol dir que és una categoria on realment s'enriqueix bastant futbolísticament. Llavors, a partir d'aquí, nosaltres el que hem intentat fer aquest any doncs és una plantilla més competitiva. No? Evidentment, segurament per noms potser no tant, vale? Perquè l'any passat doncs, teníem en Ballo i teníem en Ferran, doncs, que totes han plegat perquè hem plegat de futbol, i evidentment, bueno, a part d'aquí els vull agrair doncs, evidentment, doncs, la seva implicació i a més en tot moment es van posar a la meva disposició amb jugadors doncs, que realment tenen tant de renom, doncs això és d'agrair. No? I el rendiment que van donar al final, no? Vull dir que al final doncs, van tenir un rendiment doncs, molt espectacular. Però no deixa de ser que nosaltres hem de buscar doncs, el que realment li convé al Besalú. Al Besalú entenem que a nivell logístic és un lloc que està bastant ben situat, no? Ens toca la Tlavora, Figueres, Girona, Banyoles, tot això. I llavors això ho han de saber aprofitar, d'una manera o altra. No? Doncs hem agafat jugadors doncs, també molt joves, doncs, que tinguin ganes de promocionar-se, intentar d'en certa manera, i una miqueta amb el bloc que hi havia. Per tant, hem tret 5 jugadors, n'hem fitxat a 9, i ara som una plantilla de 22-23, que és tal com has d'anar a la categoria. No? Perquè potser el fet de ser una plantilla curta l'any passat va afectar les possibilitats de l'equip. Moltíssim. Evidentment, jo quan vaig arribar no van fitxar ningú. Van continuar amb el mateix, perquè ja hi havia una bona plantilla. No era un tema de... El que potser a nivell de posicions dins el camp hi havia jugadors repetits, no? I això, doncs, què t'implicava? Doncs que hi havia jugadors que els havies de reconduir en posicions que normalment no eren naturals per a ells, no? En certa manera, doncs, això, el que van trobar molta dificultat, doncs, que érem un equip que no sabíem córrer, no érem un equip que tingués una explosivitat, no? Teníem arribada d'una manera, doncs, molt acompanyada, amb poca sorpresa, i per tant, això ens faltava una miqueta, doncs, aquesta vivacitat, aquesta rapidesa que també requereix el futbol, no? I, bueno, hem intentat, doncs, amb els jugadors que hem fitxat, doncs, poder intercalar les dues coses. Les dues coses són bones, no?, i sobretot tenir-les, no?, i poder-les fer servir en depenguin tipus de moments, no? Hi ha un mantra que potser des dels mitjans de comunicació han repetit al llarg de la temporada, que té part de raó, que era el tema de la falta de gol, que fins i tot també n'hem parlat al principi d'aquesta entrevista, però clar, em fixava en les dades dels golejadors l'any passat. Martín Aguilar, 19 gols, Isaac Alaraki, 8 gols, Ivan Ruiz, 7 gols. Era gol el que faltava al Besalú o era el gol de les altres línies? Al final, el que van acabar marcant al final van ser aquests tres jugadors, que acabes de dir. És a dir, qui realment van marcar més, aquests tres jugadors, sobretot en Martín i l'Isaac. No? L'Ivan també, però l'Ivan era un jugador més regular, més estable. No? I llavors, doncs, en certa manera, l'Ivan normalment sol fer 6-7 gols per temporada, no? Doncs va estar a les seves números. L'Isaac també, és un jugador més o menys que es mou per aquests... I el que no estava al nivell en aquell moment era Martín, on realment portava 4 gols, era el nostre golejador, i on jo en Martín el conec moltíssim, perquè ja l'havia tingut a Gran Prodon, el van traspassar al Manlleu i llavors finalment va tornar a Besalú, no? I és un jugador doncs, que el conec moltíssim. Bueno, a vegades hi ha jugadors i entrenadors que connecten molt bé, no? I això fa doncs, que realment s'alliberi. Doncs, no? Va començar a marcar gols i la veritat doncs, va ser doncs, un avantatge per nosaltres perquè era el que més ens convenia. No? És a dir, que ell estigués encertat i que realment doncs, l'equip, doncs, vers aquests gols i la seguretat defensiva, doncs, començàvem a tenir una mica d'equilibri. No? Aquests gols els manteniu la temporada vinent? Sí, ha costat, però sí. Sí, ens l'han tocat per tots costats, com és normal i lògic, no? Però tenim la sort que és un jugador des de Besalú i que està molt implicat i està molt, molt agraït doncs, al club. No? Un dels que ja ha anunciat també és l'arribada de l'Aissau Kabir, que entenc que també doncs, suma en aquest atac. Sí, evidentment. A buscar jugadors també a l'Òscar Molina, que també ve del Camprodon, un jugador doncs, que normalment et pot portar de 8 a 10 gols per temporada, doncs intentem, doncs, entre el que tenim i el que realment hem complementat, intentar doncs, anar a buscar doncs, aquest equilibri que et permeti no dependre excessivament d'un sol jugador o de dos, sinó que tenir doncs, més un conjunt doncs, que realment que pugui aportar diferents coses.
Al principi també hem dit de que quan vas arribar al Besalú vas apostar per ser pràctic, per mirar d'aconseguir doncs, aquesta permanència que tant buscava l'equip blanc i verd. Serà pràctic l'equip l'any vinent? O sigui, hem d'esperar que tingui el mateix perfil? Bueno, jo penso que es donen dues coses. O sigui, és a dir, Besalú, jo antigament estava en un camp de futbol que feia 65 metres d'ample i això permetia doncs, tenir una bona sortida de pilota, un bon criteri i, a més, doncs, una certa rapidesa a l'hora de l'execució, no? En un camp com és el camp Rodon. El nostre camp és molt més reduït. Llavors, doncs, hem de saber llegir les dues coses, és a dir, hem de saber treure pilota, hem de saber ser dominadors en un moment donat i, a vegades, doncs, també saber jugar quan ets dominat, no? Una miqueta és les dues versions que realment hem d'acabar de complementar perfectament. Per això tindrem tota una pretemporada per començar a treballar on realment els que em coneixen a mi saben que realment a mi el que m'agrada moltíssim és ser portador del joc, intentar doncs, no especular, sinó anar a buscar, no? I llavors, doncs, a vegades, depèn quin tipus de partits, fent això hem rebut molt fort. El cas és el cap del Sant Jaume, els vam anar a buscar a dalt, i ells van ser més intel·ligents, ens van trobar esquenes i al final doncs, ho van patir moltíssim, no? Llavors, bueno, a vegades doncs, pots premiar una cosa, un dia perdràs, però per norma, si ets ambiciós, jo penso que realment el fruit al final serà bo, no? Respecte al que parlàvem també de la situació del Besalú, no sé fins a quin punt creus que l'acumulació dels equips garrotxins a la categoria potser va afectar aquesta situació bona que té el Besalú entre tres comarques, l'Empordà, el Pla de l'Estany, la mateixa Garrotxa, a l'hora de consolidar un projecte l'any passat. Home, penso que la Garrotxa normalment o no n'hi havia cap o n'hi havia un, que era el Bosa 2, que era antigament, eh? O sigui, és a dir, el Bosa 2 és aquí que s'ha consolidat molt bé la categoria des de fa 4 o 5 anys, inclús ha fet una promoció i per tant estan treballant molt bé. I llavors, en certa manera, això et permetia que el gruix de jugadors, doncs, per exemple, jo estant a Camprodon o Sant Joan de les Abadeses, doncs podies estirar d'Olot sense cap tipus de problema. Ara ja tenen molt més problemes. O sigui, ara els de Camprodon han d'estirar d'Osona, i nosaltres podem estirar de una mica doncs, cap a Figueres i cap a Girona. Però no deixa de ser que, a fi al cap, el jugador s'acaba moguent per dues coses. Una, primer de tot, pel grup d'amics que té, a vegades n'arrossegues un i al final també n'en tres, no? I al final doncs, això ho has de saber complementar, perquè es mou molt per això, perquè avui dia tampoc és que hi hagi una part econòmica que realment doncs, puguis deixar de treballar o jugar, sinó sent més aviat el contrari, no? Et mous més per la situació, el lloc on està, i per tant, hi ha una mica del projecte que puguin mostrar, no? I penso que ara, en aquests moments, estem en una situació on realment el Besalú a nivell de junta està consolidat, a nivell de junta és una junta jove, on realment doncs, tenen ganes de fer les coses, encapçalada per l'Ernest, que realment jo penso que una persona que porta moltíssimes coses a Besalú i que evidentment l'any passat feia tantes funcions que al final no pot acabar-ho de fer-ho del tot. I per tant, jo penso que el cap visible del club és l'Ernest i per tant aquí nosaltres arrosseguem tot l'altre. I en certa manera penso que això ens afavoreix perquè ell és una part més institucional, doncs ell organitza el club i llavors la part esportiva la complementem tots dos. O sigui, jo també em recolzo amb l'Ernest, no? Perquè ell coneix molt més tota la zona de Figueres i la zona de Girona que no pas jo, per tant doncs, seria una persona doncs, incoherent si realment no aprofita d'aquesta gran entesa. No? I penso que realment hem fet un bon equip i el que intentem és doncs, plasmar-ho una miqueta doncs, amb la plantilla l'any vinent. No? Seguint amb el futbol garrotxí, tu que n'has viscut també, com hem dit, com ets un històric de la categoria, en aquests moments estem vivint un boom del futbol garrotxí o és que abans es distribuïa d'una altra manera? Bueno, jo penso que realment el que és la base d'Olot sempre s'ha treballat bé el futbol base. El que passa sí que és cert doncs que categories altes no hi han estat. I llavors doncs, és clar, hi ha un problema. O sigui, ens hem dit els juvenils, per exemple, d'Olot, la màxima han estat un any, van estar nacional, que vam entrenar amb en Mateu nosaltres i llavors vam tornar a baixar. Vale? I llavors sempre ha estat de preferent el juvenil, que ja és una bona categoria, però no deixa de ser que no és una nacional, una divisió d'honor. Cosa que Figueres i cosa que cap a la zona de la costa, Llagostera, Girona Sàbat, doncs, sempre ho han tingut. No? I això, doncs, evidentment, que fa doncs, que jugadors amb una competitivitat molt alta, quan acaben, van a segona catalana o a primera catalana, però els equips de primera catalana també s'acaben. I, per tant, en certa manera, doncs, hi ha molts equips de segona catalana que tenen un gruix molt important. La prova està, per exemple, que el Bescanó té un gruix molt important de jugadors del Girona. I, per tant, doncs, tenen un molt bon equip. I si ho atreveixo aquí a Olot,
Doncs la base del Bosa Tosca és pràcticament dels juvenils de l'Olot, el qual vol dir que també es pot fer un molt bon equip. Llavors, doncs, vol dir que jo penso que les coses al final es van situant i es van posar en el seu lloc. No? Hi ha jugadors una mica per tot, però no per anar tot arreu. Al final has d'anar triant una miqueta el que vas trobant o el que vas poder. Sabeu hores d'ara quan comença la Lliga? Es comença la primera setmana de setembre, això sí. Doncs bé, doncs en tot cas, que a partir de la primera setmana de setembre tingueu tota la sort del món, i si comença abans la Lliga, doncs també que la tingueu ja de bones a primeres, perquè, com hem dit, la segona catalana és una categoria molt dura, com hem pogut veure al llarg d'aquesta darrera temporada. Manel Puigvert, moltes gràcies per ser avui aquí a la banqueta, moltes gràcies per haver-nos explicat una mica les traces del que serà el Besalú aquesta temporada 2019-2020. Moltes gràcies a vosaltres. I bé, nosaltres ho deixem aquí, tornarem la setmana vinent, com sempre, entrevistant els que són els protagonistes de l'esport a la Garrotxa durant aquest període d'estiu. Moltes gràcies i passeu d'allò més bé. Hotel Restaurant La Perla, hotel encarat al turisme familiar, amb habitacions temàtiques i sala de jocs per als més petits. Adaptat per a clients d'empresa i estades esportives i grups, amb un restaurant de qualitat i unes instal·lacions accessibles per a tothom. Senderisme, cicloturisme, lleure, en un tancar i obrir d'ulls. La Perla, tracte familiar amb un servei professional. La Perla, l'hotel d'Olot. Ascensor Serra, 90 anys pujant junts.